I com cada any, el moment més esperat de la gala de l'esport arribaria amb el lliurament dels premis. En primer lloc es van concedir els de les categories escolars, xiquets i xiquetes d'entre 6 i 16 anys. Es van atorgar dos premis en la categoria de millor esportista. El primer d'ells per a Sergi Gómez, jugador de tenis taula, guanyador del Campionat d'Espanya Cadet per equips a la selecció valenciana i subcampió infantil en el torneig zonal. L'altre premi va ser per a David Mena, del club de tir amb arc Calderona. El tirador de la Pobla s'ha endut la medalla de plata en el Campionat d'Espanya Cadet. El premi a la millor esportista en edat escolar va ser per a Mireia Martínez, del Club de Gimnàstica Rítmica de Riba-roja. La jove gimnasta de la Pobla ha aconseguit enguany formar part de l'equip nacional júnior. En conjunts, ha guanyat l'or a la primera fase de la Copa d'Espanya Infantil i en individual ha aconseguit el subcampionat provincial i autonòmic, classificant-se així per al Campionat d'Espanya. La següent categoria era el premi al millor fet en edat escolar. El jurat va concedir tres premis. Primer pujaven l'equip cadet del club de karate. Aquest grup de karateques ha guanyat en els últims 5 anys 4 campionats i un subcampionat autonòmic. Els següents en arreplegar el premi eren els components del grup Hit Move de l'escola de hip-hop. Com a mèrits, tercers classificats al Campionat Nacional de Hip-Hop Dance Múrcia, 600 al Campionat Hip-Hop Internacional d'Espanya i quarts a l'Open de Dansa Urbana de Manises. I el tercer premi que es va lliurar com a millor fet esportiu també va recaure en l'escola de hip-hop per al grup Maquinetes Move. 16 menudes marxoses que progressen cada dia i porten el ritme al cos. Enguany obteniren el subcampionat en el campionat nacional Hip-Hop Dance i un tercer lloc al Hip-Hop Internacional d'Espanya. Amb la fotografia de conjunt dels guanyadors escolars, es posava punt i seguit al lliurament de premis i a l'ator per als premis en les categories d'adults. El premi a la millor entitat esportiva es concedia al Club de Caçadors La Diana per l'organització de la Copa d'Espanya de Compact Sporting, una competició classificatòria per al Campionat d'Espanya i del món i en la qual van assistir prop de 1.500 persones. El premi al mitjà de difusió era per al grup Espeleològic Valencià, per la seva tasca divulgativa i comunicativa que fa de l'espeleologia, com l'exposició i els tallers que van oferir a la Fira de l'Esport. El premi al millor resultat o fet esportiu va ser concedit a l'equip sènior B del Club del Bàsquet Pobla, un equip de veterans que és tot un referent per als equips més joves del club i que han aconseguit 3 campionats i 3 subcampionats a la Lliga de Primera Zonal. El premi a l'esport popular no federat ha recaigut en la falla Plaça de l'Hort per ocupar un lloc reconegut dins del món de l'esport popular i la pilota en particular. És la falla que més equips aporta al campionat de pilota fallera i enguany aconseguiren el campionat de primera i l'infantil. El premi a la millor trajectòria esportiva va ser per a Marina Gassén. És jugadora de futbol i actualment coordinadora del València Club de Futbol Femení i una de les dones que més ha fet pel creixement i la consolidació del futbol femení a la nostra terra. El premi al millor esportista amb diversitat funcional ha sigut un any més per a Raül Martí. Acumula molts triomfs a nivell nacional i internacional en boccia. El colofó de la temporada el va posar la medalla de bronze aconseguida a l'Open Regional de Zagreb. El premi a la millor esportista ha sigut per a Laura Warmuth, del club de tir amb arc Calderona. La jove esportista repetia guardó pels resultats aconseguits esta temporada, on destaca la medalla de plata per equips amb la selecció valenciana al Campionat d'Espanya Cadet i la medalla de bronze per equips al Campionat d'Espanya Absolut. Com a millor esportista, el jurat va concedir 2 primers premis. El primer era per a Gabriel Pitarc. És una figura a la modalitat de tir policial i ha sigut reconegut com a esportista d'elit a la Comunitat Valenciana. Enguany ha estat seleccionat per a representar a Espanya en el Campionat Europeu que celebrarà a Belgrat. I l'altre premi va ser per a Pasqual Balaguer, del club El Racó de la Pilota. Tercer any consecutiu que el pilotari s'endú el guardó al millor esportista. De tots els seus triomfs, enguany destaca sobretot el Campionat Autonòmic de Frontó per Parelles, l'Autonòmic Individual d'Escalicorda, de Frare i de Guangwall. L'últim premi en lliurar-se va ser el de la menció especial, un premi que tria l'Ajuntament a proposta de la Regidoria d'Esports. Enguany es va fer un reconeixement a 2 persones molt vinculades a l'esport de la Pobla. Primer pujava Paco Martínez, a
que l'Ajuntament volgué reconèixer-li la seva tasca altruista durant una dècada al Club Atlètic Vallbonense. I l'altra menció especial va ser per Antonio Alabajós. L'Ajuntament també li va reconèixer la tasca desinteressada en el Club Bàsquet Pobla als últims anys. Estos foren els premiats de la 14a edició dels Premis de l'Esport. Tots ells formaven la foto dels millors esportistes de la Pobla de l'any 2019.